allà, allà. Andiamo a Milano, andiamo a Milano, allà, allà, allà. Bravo. Això significa eliminació del gos. Els hem de portar que hagin fet el pipi i la popó a casa, perquè si no, nosaltres al camp és una cosa que tenim molt clar. Si fan pipi o caca dintre de la pista,